¿Ahora? ¿Dónde? Aquí. Espera, para atrás. Doncs bon dia a tothom. Aquí hi ha gent que encara esteu una mica cansats d'ahir, especialment els músics que van estar fins la jam, a la jam fins molt tard. I bueno, aquest és el darrer concert oficial dintre del programa, però bueno, després teniu una jam session a l'Utopia Beach House, que és el final de festa on es reuneixen tots els músics que volen anar a tocar una estoneta. Comença a la una i mitja, dues, i fins que duri, ja veurem fins quan. El concert d'avui, que el que sentireu ara, és un concert bastant especial. Són els New Orleans Pussycats, que estan formats doncs, pel Miha al piano, Miha Ulyanovsky, que diu Ulyanovsky perquè tenim el Miha, violín, el banjo, i en Pepe Robles a la trompeta. Com sabeu, aquesta és la desena edició del Festival del Jazz Antic i aquest doncs, és el concert més especial d'aquest any. Perquè el primer any, el primer concert que hi va haver al festival va ser una cosa petiteta, la vam fer a l'edifici Miramat i van ser ells els encarregats de prendre la metxa del festival i començar-lo. I pels 10 anys, doncs, bueno, doncs, els tornem a tenir aquí una altra vegada amb els mateixos motius amb els quals vam portar-los a la primera ocasió, no? El festival neix amb la vocació de fer concerts, de passar-nos-ho bé, de tocar jazz tradicional, però també de compartir-ho i de fer que més gent i més músics coneguin aquest estil i s'hi aficionin. I el Pepe Robles ha sigut una figura molt important pel qual molts hem après, si ell fa mala cara, però potser no n'és conscient, no ho sé, però molts escoltant-lo amb ell, doncs ens hem aficionat a tocar aquest estil. Aquí no només n'hi ha un, som uns quants més que hem après d'aquí. Entre ells el Fèlix de Blas, que està per allà, o el José, mi potser està per aquí, ja tocàvem, però d'ell hem après moltes coses. I fer-lo venir avui doncs és un reconeixement a tot això. Un aplaudiment.